Aquest dijous el coach Jordi González va presentar el seu darrer llibre a la Biblioteca Josep Soler Vidal, dedicat al terrorisme emocional. Segons l'autor, cada vegada hi ha més gent que el pateix i a diferents àmbits de la vida, des de l'escola fins a la feina, passant per la família o fins i tot en el món de l'esport. Jo m'atreviria que no podem fer una estadística, però és una cosa que no té ni sexe, ni condició social, ni religió, i sobretot, una de les coses molt importants és que en aquest moment s'està fent una plaga molt important. Diu l'Organització Mundial de la Salut que el 2020 la plaga més important són les depressions. El terrorisme emocional no deixa de ser una causa després de molts problemes de bullying a l'escola, de mòbil laboral al treball i després també de violències de gènere. Tot això acaba en aquestes... I el terrorisme emocional és un indicador que va avisant. Les persones que perpetren terrorisme emocional tenen com a tret comú el fet que només pensen en elles mateixes i que els és igual el patiment que puguin provocar en els altres. Persones que són, sobretot, en una capacitat de lideratge negatiu, persones que volen imposar la seva llei, que no volen sentir l'opinió dels altres, sinó que volen, de manera sutil, volen imposar tota la seva opinió i no deixen pensar. I a vegades fan una actuació que per mi és molt sutil, que en principi sembla que estiguin d'acord amb moltes coses, però després de manera sobtada, lògicament, donen aquest terrorisme emocional. El terrorisme emocional, en tots els casos, en molts casos no es detecta, però en canvi es pateix en tots els casos. I ni una soledat. La persona que sofreix terrorisme emocional té una soledat molt gran. En el llibre es donen les claus per detectar els primers símptomes de terrorisme emocional i poder fer-hi front, permetent a la víctima tornar a ser feliç. Es donen unes pautes, unes reflexions, perquè lògicament pugui prevenir. També una de les coses molt importants que ho pugui detectar, que pugui saber conviure i gestionar-lo i al final fa així per el resultat que és el canvi. El llibre s'ha presentat a d'altres poblacions de Catalunya i també a Madrid, però la presentació d'ahir va ser especial per en Jordi González, ja que va viure a Gavà durant una part de la seva vida.